Conte de Nadal, de Violette Bouyer-Carr. A Jan Swartz. Agenollat en el seu reclinatori, prop de la seva mare, abismada en austeres oracions, el nen mirava les llumenàries de l'altar, el resplendor dels ciris semblants a garbes d'or. Era mitjanit, l'hora lluminosa en què va néixer un Déu qui donà tota la seva sang per a la salvació dels homes. A fora, una nit clara de Nadal, una nit freda i estrellada, i a dintre l'església, de columnes altes i feixugues com arbres centenaris, el baf d'una humanitat apilotada, el perfum sensual de l'encens, el fervor de l'oració, el clamoreig dels cants litúrgics, el guspireig dels ciris resplendents. I el nen mirava amb els seus ulls grossos, amb aquells ulls un xic pàl·lids, a on hi vacil·lava una nostàlgia, un esglai, un somni, tot una incisiva atracció vers lo desconegut. La mare, qual fesomia ossuda, tenia severitats de jesuïta. Sense girar el cap i sense bellugar el cos, sobre el qual el vestit de viuda queia en plecs de fusta, va murmurar amb veu impersonal, de monja: «Joan, pregueu». I en Joan, el petit Joan de 12 anys, qui tenia un cor de moixonet ansiós de reulir-se, en Joanet qui hauria donat tot son cor al dolç Jesús de Galilea, tan tendre amb els noiets, amb lassitud i avorriment, pregar al Déu implacable que temia la seva mare i que sols així li havia fet conèixer, el Déu terrible dels trons i de les ires eternes. Amb tot això, en Joan se sentia sol dins el seu cor, sol de la gran solitud humana que neix amb l'infant i mor amb l'home. A on trobaria el petit Joan dels paradisos nostàlgics? A on trobaria, doncs, un xic de dolçor, un poc de bellesa? «Joan, pregueu! Joan, guardeu-vos del pecat! Joan, tan bon punt vos lleveu, penseu en santificar el dia! Joan, no us poseu al llit sense haver-vos encomanat a Déu, que té la vostra vida entre ses mans». Vet-ho aquí. Això era tot el que deia la seva mare al petit Joan de 12 anys. I en Joan, qualque volta, en la solitud del seu llit, vessava llàgrimes amargues que no comprenia. Llàgrimes d'orfe, ell qui tenia una mare. Se trobava cansat i avorrit en aquella negra nit de Nadal, cansat com si ja hagués portat tot el pes d'una vida. Aquell petit Joan amb ulls de desterrat i es perdia enmig de la cridòria dels càntics, com en un mar irritat. L'orgue tocava, les veus en una pregària, en un desig de divina misericòrdia, esdevenien ardentes i salvatges. I en Joan tingué por, car se sentia assedegat d'un poc de silenci, d'un poc de pau, d'un poc de tendresa. «Joan, pregueu!» El contacte de la mà de la seva mare, d'aquella mà qual fred de marbre l'esglaiava, en Joan va tremolar. Ses narines s'agonflaren i una mena d'angúnia li enterbolé la vista. De sobte, les narines del petit Joan palpitaren més fort i tremolaren com roses al vent. «Quin perfum, bon Déu! Quines sentors tendres i lliures!» Semblava que la primavera acabés d'entrar en l'església, que en una ovada de maig el sol s'aixequés en l'atzur vessant sos pietosos raigs sobre dels homes. I una remor de seda, una carícia de ròsec sobre els rajols, un bronziment de papalló. I allà mateix, a la vora del petit Joan,
qui mirava amb ulls melangiosos, ella es va agenollar. Era l'essència de la gràcia i de l'atracció, de la tendresa i de la dolçor, de la pietat i del repòs. La dona sobrehumana que ja mai ha existit, que tots han somniat, que donaria tots els coratges i totes les esperances. La dona, estrella de la fosca i sol dels camps. Sota la blancor d'un vel immaculat, s'inclinava com un lliri i embaumava. El petit Joan, de 12 anys, mirava embadalit i remirava, remogut fins les fonts de la seva vida, bategant-li el cor dintre son pit, i en sos ulls d'infant hi vibrà la vaga expressió de les grans tendreses, la por, la sorpresa, l'esfereïment que l'amor vessa en els ulls dels humans. Però imagineu-vos que tenia 12 anys, aquell petit Joan, sols 12 anys. Per això ignorava tot el que li passava i no ho comprenia pas. Ho comprenia tan poc que no s'hauria donat la pena de buscar a comprendre-ho. Enfront d'aqueixa dolçor, enfront d'aqueixa bellesa, no s'adonava del desterro de la seva ànima. No, que retornava a la pàtria i ja no es sentia cansat, ni tenia fred ni tenia por. El petit Joan no estava ja sol. «Joan, pregueu!» Les mans plegades en fervent adoració, el cos abalançat vers son somni. El petit Joan pregà. I aqueixa vegada la seva oració fou ardenta i apassionada. L'himne a la dona pressentida en un perfum i en un amor de seda. L'himne envers la dolçor. L'himne envers la pietat. I en aqueixa nit santa, en què un estable, un Déu naixia d'una verge per a redimir l'home, en el cor isolat d'aquell nen també hi naixia un Déu, el Déu de totes les joies i de tots els dolors, l'amor. En la nit de Nadal, en aqueixa hermosa nit d'estels, l'amor nasqué en el cor bojament perdut del petit Joan. Heu escoltat Conte de Nadal de Violet Boyer Carr.